El Ministerio de Hacienda anuncia un creixement dels impostos per a poder comprar 300 cotxes blindats, 30 avions de caça, 15.000 porres, construir 50 presons, etc. etc. Hi haurà, doncs, un superpeinado fiscal aterrador. Recordem amb imatges un aspecte de la delegació d'Hacienda de Barcelona d'on molts catalans sortien en calçotets i alguns, fins i tot, en pilota viva. Aquest any pagarem l'impost del IVA, al venía, al volvía a ir, al íbamos viniendo, al veníamos jodiendo y al ibas cuadras a vencer. Uns catalans que van fer tancament de caixes i van fugir a l'Everest van ser localitzats pel mateix ministre d'Expoliació en persona, que amb el seu helicòpter els va seguir amb cara de Felip V fins al cim de la muntanya. Arribat el moment, els agafà per les banyes de dimoni i els portà fins al Ministeri de Colònies, on pagaren l'impost d'esclau com Déu mana.